Molt bona nit. Un total de 49.580 persones han votat a Badalona durant el 9N. La secció local d'Òmnium Cultural calcula que la xifra superarà els 50.000 votants en els propers dies amb la participació dels badalonins que viuen fora de la ciutat. A nivell català, amb el 100% escrutat, la participació ha arribat als 2.305.290 persones. Les dades publicades per la Generalitat mostren que a Badalona han estat 49.580 persones les que van anar a votar ahir a algun dels 12 instituts habilitats per al procés participatiu. A Catalunya, amb el 100% escrutat, els votants sumen 2.305.290. Pel que fa als resultats de Badalona, una clara majoria dels votants s'han decantat pel doble sí, amb un 72,5%, mentre que Catalunya ha obtingut el suport del 80,7%. El sí no, és a dir, Catalunya com a estat però no independent, a Badalona ha obtingut un 14,42%, per sobre del resultat a Catalunya, que ha estat d'un 10,11%. Finalment, un 6,75% dels votants de Badalona s'han decantat pel no, mentre que a Catalunya ho ha fet un 4,55%. En la distribució per locals de participació i a falta de conèixer els resultats de l'Institut Enric Borràs, als quals no hem pogut tenir accés, el doble sí ha estat clarament majoritari a tots els instituts de Badalona. On aquesta opció ha tingut més suport ha estat als instituts La Llauna i l'Isaac Albéniz, corresponents principalment als barris del Centre, Canyadó, Casagemes i La Morera, on més d'un 80% s'ha decantat per una Catalunya independent. Pel que fa al sí i no, han obtingut més d'un 20% dels vots als instituts Júlia Minguell de Llefià i Pau Casals de Lloreda. Els barris on el no ha obtingut més rellevància han estat els de Llefià i Sant Roc, els instituts Barres i Ones i Eugeni d'Ors, on ha obtingut entre un 13 i un 15%. Doncs la pilota és ara a Madrid. Així de contundents es mostren des del Pacte Local pel Dret a Decidir de Badalona, els quals valoren molt positivament les xifres de participació de la jornada, no només arreu de Catalunya, sinó també a Badalona. Segons els representants del pacte, el govern central és qui ha de reaccionar ara per arribar a un acord per poder votar de manera legal. El círcul es va convertir ahir a la nit en el punt de trobada dels membres de la campanya Ara és l'hora, formada per l'Assemblea Nacional de Catalunya, Òmnium Cultural i representants dels partits polítics favorables al dret a decidir. Allà van fer un seguiment de les dades de participació durant la nit. També s'hi van dirigir els coordinadors de Ara és l'hora als diferents instituts, amb el recompte de vots de cada punt de votació. Segons la presidenta del Pacte Local pel Dret a Decidir, Maite Arquer, ara qui ha de reaccionar és el govern de Madrid. El més bàsic seria aconseguir que s'arribés a un acord per poder votar, per poder votar legalment. I, evidentment, si no, també tirar endavant les eleccions legislatives corresponents per continuar remarcant la voluntat de Catalunya. Hi ha hagut una participació altíssima, molt proporcional a vegades a les diferències que també existeixen en processos electorals habituals. Jo crec que lectures de les dues Badalones que a molta gent li agrada fer, en aquest cas fracassaran. Des de l'Ajuntament de Badalona, els grups de CiU i Iniciativa, inclosos en el Pacte Local pel Dret a Decidir, opinen que els resultats han de propiciar un canvi polític tant a nivell local com autonòmic. En clau local creuen que és moment de crear una alternativa política de cara a les eleccions del proper mes de maig. És evident que 50.000 persones a Badalona s'aixequin i vagin a votar, doncs ha de fer repensar el govern de que les coses no poden continuar així. I en tot cas jo entenc que si fins ara tot s'ha fet per consens, doncs que hi haurà també una reunió entre tots els partits polítics per decidir com s'encara aquest resultat. Les 50.000 persones, homes i dones de Badalona que vam anar a votar, van votar per derrotar el Partit Popular, per dir-li al Partit Popular que volem democràticament decidir el nostre futur. L'alcalde de Badalona és alcalde amb 26.000 vots. Jo crec que avui Xavier García Albiol té molts motius per estar molt preocupat. Pel que fa a Esquerra Republicana i a Avancem, ara és moment que el govern d'Artur Mas convoqui unes eleccions plebiscitàries. Des de la CUP creuen que les dades locals són un missatge clar a García Albiol, aposta per una república catalana independent. Hi haurà d'haver-hi unes eleccions que configurin o reconfigurin el panorama polític català i amb un objectiu claríssim. L'objectiu claríssim és seguir endavant cap al procés per la independència. Primer, esperem que el president Mas convoqui eleccions, i en segon lloc que l'Estat prengui molt bona nota de que el poble de Catalunya vol
claríssimament que sigui escoltada i que les relacions de Catalunya i Espanya canviïn. Entenem que l'escenari és clarament favorable a que això segueixi avançant, malgrat tots els entrebancs, malgrat tots els esculls que se'ns pugui posar des del nostre govern municipal. Des del PSC de Badalona, que no va participar en el procés del 9-N, opinen que els resultats deixen entreveure un canvi en el govern local després d'un mandat del PP. Segons els socialistes, unes eleccions plebiscitàries no només s'haurien d'afrontar en clau sobiranista, sinó atenent les necessitats socials del moment. En tot cas, se'ns referma que políticament, després del 9-N, el que podem intuir amb més seguretat és que altres partits que ara no estan dins del ple municipal obtindrien representació. Aquesta és la lectura més clara que en podem treure de les xifres d'ahir. L'alcalde de Badalona, Xavier García Albiol, ha restat validesa al procés. Albiol creu que la xifra de votants del 9-N no és representativa del total d'electors de la ciutat. Que li toca al govern de Catalunya és posar-se a treballar i que dins de la legalitat pugui arribar al millor acord amb el govern central per la governabilitat. A mi això em sembla fantàstic, però jo el que demanaria és que es posessin a treballar d'una vegada per totes, perquè 3 anys de campanya electoral sobre aquest tema, la veritat és que em sembla que s'ha fet una mica pesat. Des del govern local insten Artur Mas a assumir les tasques pròpies d'un govern autonòmic i deixar de banda la causa sobiranista. Doncs als municipis veïns de Badalona també hi ha hagut una majoria de votants que han optat per l'opció del doble sí. Tot i això, a Santa Coloma de Gramenet i Sant Adrià de Besòs, el percentatge de vots a favor de la independència ha estat inferior al de la nostra ciutat, mentre que a Montgat i Tiana ha estat superior. En el cas de Santa Coloma de Gramenet han votat 17.797 persones. Un 62,27% s'han decantat pel sí. L'opció del sí no ha obtingut el 18,22% dels vots i el no l'han votat l'11,06% dels electors. Dels 6.196 votants de Sant Adrià de Besòs, un 68,21% han votat sí, mentre que el sí no ha rebut el suport d'un 16,27%. Un 8,42% han optat pel no. A Montgat, el 76,84% dels 3.796 votants han escollit l'opció del doble sí. Un 13,28% han votat el sí no, mentre que un 5,11% han preferit el no. Tiana ha estat la població de la zona que més clarament s'ha decantat per la independència, amb un 84,04% dels 3.804 votants registrats. El sí no ha obtingut un 10,20% dels vots i el no s'ha quedat en un 2,68% del total.